És la segona vegada que confien en nosaltres i estem, com dic, molt contents i molt satisfets d'aquest període que hem passat i que ens han ajudat, sobretot en temps molt difícils. Hem passat junts una pandèmia i això diu molt dels seus valors i de la seva confiança en l'Europa. I esperem compartir molts èxits i victòries amb el Club Solfing. Des que vam començar ja fa 4 anys, compartim els mateixos orígens. Estic molt content de com està anant el club, la Junta, com està promocionant el futbol base, l'equip, i que és un club familiar d'aquí de Gràcia, amb els mateixos orígens que Solfing a la Sagrada Família, i molt orgullós. Jo ara em renovem per 2 anys més, però amb ganes de que, si les coses van així i la Junta continua com està anant i l'equip també i tots ens sentim a gust, de continuar molt de temps, perquè és un gran club.